a nivell català hi ha l'IREC, que és l'Institut de Recerca de l'Energia de Catalunya, el qual està promocionant tot d'edificis i, entitats industrials les quals hagin apostat per una reducció dràstica de l'eficiència del, consum, del consum energètic. L'IREC és l'Institut de Recerca de les Energies de Catalunya i aquest institut el que fa és promocionar doncs, tot el que siguin projectes relacionats amb, amb l'eficiència energètica dintre dels edificis o la indústria i a nivell estatal cada any convoca una jornada on es presenta a tots els tècnics eh, que estiguin interessats a nivell, eh, a nivell tan privat com a nivell eh, públic eh, projectes que tinguin a veure amb l'eficiència energètica i que hagin agafat forma de manera global. Eh, Quin han agafat? Doncs Espai Zero. Espai Zero demà serà el, el centre on t'acollirà una, una xixentena de, de científics i tècnics de nivell estatal i algun europeu, on es presentarà l'edifici Espai Zero com un edifici amb, amb, un consum gairebé nul i en, i en èpoques elevades nul, d'acord? Dintre de l'IREC doncs, hi ha un projecte europeu que es diu AIDA, AIDA vindrien a ser les, les uh, inicials d'Affirmative Integrated Energy Design Action. Llavors, amb aquest projecte europeu AIDA uh, el formen part 14 partners, dels quals aquests partners són els que estan promocionant. Un d'aquests partners seria l'IREC l'Institut de Recerca d'Energia de Catalunya, i aquests partners el que estan fent és englobar tot de projectes significatius per poder ensenyar a altres tècnics i altres universitats, altres col·legis, altres membres d'arquitectures destacades en tema d'eficiència energètica, doncs com es pot construir un edifici per tenir aquest consum gairebé nul. Aquest any han agafat d'exemple l'edifici Espai Zero i vindran aquí a fer una jornada que durarà tot el matí, des de les 10 del de matí, s'ha la presentació del projecte Espai Zero i llavors els visitants que hagin a, que, que estiguin en aquesta assistència del, de de la jornada aquesta de l'Irec, vindran a visitar doncs les les oficines i veuran com en aquest laboratori de que tenim aquí a la seu de Bàtia, donem estem aprenent a, a mantenir aquest consum gairebé nul durant tot l'any el que pensem que, que, que s'emportin aquesta gent és que dintre, dintre de, del grup BATI el que s'ha volgut fer amb Espai Zero és poder tenir un laboratori, que és el que tenim aquí, amb aquests 30 sistemes d'eficiència energètica, on cada un d'ells pot observar i podran doncs, analitzar, en aquest cas si venen científics i, i gent doncs, amb, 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 amb unes qualitats d'eficiència energètica amb experiència, puguin veure com amb aquests 32 sensors que tenim aquí col·locats estem aprenent quina és la millor manera de fer anar cada un d'aquests 30 sistemes d'eficiència energètica. Llavors esperem que eh, s'agafin el que nosaltres hem volgut incul inculcar amb aquest edifici doncs, a, un, a un cas pràctic real amb 18 persones treballant aquí dintre que estem assumint les, les conseqüències de poder arribar a aquest cos zero i de quina manera eh, ho podem assolir-ho. Ja hi han confirmades una assistència de... Venen un parell de tocars eh, des de Barcelona i alguna altra... I alguna altra alguna altra ciutat, i llavors en total són 55 eh, tècnics o científics que són els que vindran des d'empreses privades, fins a entitats públiques com ajuntaments, per exemple, l'Ajuntament de Sant Cugat estaran aquí, l'Ajuntament de Girona, llavors vindran a veure amb aquest edifici què és el que hem fet perquè veure si ho poden replicar en, en altres edificis públics o empreses privades o, o, o fins i tot doncs, eh, organitzacions eh, que no siguin de, de l'Estat. Eh, nosaltres el que, el que volem intentar inculcar és que realment eh, eh canviant el concepte o tornant als orígens del que és l'eficiència, o sigui, l'eficiència d'escolta'm, estem a casa, estem a la indústria, estem treballant en un col·legi, doncs inculcar la, les matrius base del que és eficiència, doncs vegilar amb il·luminació, vegilar amb la calefacció, aprofitar al màxim els recursos naturals, per tant, això és el que volem patentar aquí, que no només en sistemes de producció molt efectius, que són els que tenim aquí, sinó en sistemes passius, sistemes que no tenen un cost energètic, però que si els apliques com d'humana, aprofitant al màxim la llum, aprofitant al el màxim els recursos naturals del sol, pots arribar a tenir un estalvi important. Llavors, què vol dir? Que el que volem inclocar aquí és estendre el que aquest edifici contempla, aquests valors, i que són de fàcil aplicar i que a més a més funcionen. Eh, si això ho podem difondre -ho de manera eh, que en un espai real on es pot palpar tot això, doncs la gent ho agafa amb un concepte com la multitud d'escoles que han vingut a veure Espai Zero i pensem que els ha agradat veure com aconseguim aquest consum amb uns sistemes que són els tradicionals de tota la vida però aplicats de manera automàtica, amb això ens donem per satisfets. Llavors, el que volem fer és que eh, en aquí a Olot ens doncs, agafar aquest nom, de que tenim aquest edifici on tenim aquest cost gairebé nul, en quant a, en quant a sistemes d'energia i llavors, doncs, per què no ampliar això doncs, a conceptes com a les escoles, que és el que s'ha fet a l'IES de Garrotja d'Olot, que és la primera estatal on tenim aquest, aquest consum a un 50% d'estalvi, aplicant sistemes de gestió energètica molt senzills, i per què no doncs, ampliar-ho amb altres edificis que puguem fer doncs, aquí a Olot i puguem ampliar aquest nom de, de la Garrotxa com a territori smart en quant a eficiència energètica.